El barri del Maresme està situat a l'extrem de Barcelona més proper a Sant Adrià de Besòs. Es va construir entre els anys 1954 i 1964, fruit de la forta demanda d'habitatge generada a la zona. Empiezan a surgir fábricas de todo tipo. Había una necesidad de ubicar a los trabajadores y trabajadoras y aquí surgió la necesidad de hacer bloques de vivienda. Els terrenys sobre els quals es van fer els primers blocs de pisos eren antics camps de conreu. De fet, algunes d'aquestes edificacions van conviure durant anys amb aquests camps. Entre ellos Cristóbal de Maura hay 10 bloques. Cada bloque tiene 3 escaleras. Cada escalera tiene 32 a 34 pisos. Son unas 1.500 viviendas. El barri anava creixent, però sense cap urbanització ni dotació de serveis o equipaments públics. Molts es van aconseguir més tard, després de reivindicacions i lluites veïnals. Y ha sido la gente de antes la que trabajó mucho, porque una vez hechas las viviendas había que hacer las cañerías, las calles, los colegios, también de deporte. No olvidéis que el deporte es esencial. Aquest és el cas del camp de futbol actual, que ocupa els terrenys de la darrera masia que es conservava al barri.